Benvinguts a aquesta informació meteorològica amb previsions per Agbar. Tenim moltes coses, per tant, comencem ràpidament, que avui la previsió és important. Primer de tot, enorme pedregada, com aquella que apareix a la pel·lícula El dia de demà, doncs gairebé igual. Pedres de més de mig quilo de pes caient a Mèxic, unes tempestes molt violentes i grans tornados, ja en parlarem això d'aquí uns quants dies, a la zona dels Estats Units. Mirin quines pedres més enormes van caure en aquesta zona de Mèxic. I a Espanya, què està passant? Increïble, perquè la situació del sud-oest de Ponent està donant aquests resultats. Precipitacions en els últims 6 mesos, l'últim any, de fins a 2.500 litres a Galícia, precipitacions que no arriben ni als 15 litres al ciutat d'Espanya. Es veu aquí la influència atlàntica. Anem a veure també aquestes imatges corresponents al riu Ter, que va revindre una miqueta després de les pluges de fa 15 dies o 12 dies, també el desglàs dels últims dies, aigüeta que va cap al Sau, cap a Susqueda, però encara falta molta més aigua. Dipòsits de pluja, aquí tenim un exemple, quan plou es canalitza per aquestes canonades i va parar aquests dipòsits. Això és un sistema que a poc hem d'anar-lo implantant a molts llocs. I per últim, aquí tenim, per exemple, l'exemple d'emmagatzemar l'aigua i després la podem fer servir, per exemple, per regar plantes. I un últim exemple de les xarxes atrapaboires que estan donant molt bon resultat i és important també tenir-ho present perquè a Catalunya també poden donar resultat a alguns llocs. Anem a la previsió. Vinga, que la previsió és important perquè tenim canvis de temps i potser la boira no serà massa freqüent, però sí la pluja que necessitem. A curt termini tenim, atenció, aquest divendres amb les temperatures molt altes, baixen a partir de dissabte, algun ruixat, diumenge també, el va refredant, i atenció, dilluns, dimarts, que pot ploure amb ganes. Ho hem de seguir atentament. I més endavant, què és el que passarà? Pertorbacions a la vista, atenció als voltants dels dies 29, sobretot 30, 31, 1 d'abril, més pertorbacions enllà i embassaments que a poc es poden anar recuperant. Anirem parlant. Fins aviat.